soc l'Arnau Rojas, estic a la brigada catalana a Idomeni. Va ser una brigada que va organitzar amb diferents persones de diferents casals, ateneus i moviments socials i altres persones interessades per tal de viatjar a Idomeni i conèixer la situació, fer els contactes polítics que poguessin fer i sobretot doncs, mostrar la nostra solidaritat amb les persones que estan ara mateix retingudes en els camps de refugiats de Grècia. Bàsicament el que hem fet aquests dies amb la brigada ha sigut fer contactes allà també amb persones que ja estaven treballant sobre el terreny. Ens hem centrat sobretot en el camp d'Eco, que és un camp petit a prop d'Idomeni, que hi ha al voltant d'unes 400-500 famílies, i allà bàsicament el que fem és activitats de formació pels petits, activitats de lleure i atendre necessitats bàsiques que puguin sorgir del dia a dia. Estem muntant també una tenda, un espai exclusiu per a dones i bàsicament això, atendre aquelles altres necessitats derivades d'una situació tan precària com la que viuen els refugiats allà. Vam ser interceptats per un vehicle de la policia i ens va notificar que feien un control policial, segons ells, rutinari. Ens van agafar tota la documentació i es van negar a tornar-nos-la i ens van dir que els havíem d'acompanyar a comissaria. Nosaltres vam dir que volíem saber per què estàvem sent detinguts, ells deien que no estàvem detinguts, però nosaltres volíem tenir certa informació per seguir-los. Un cop vam sortir de comissaria ens van portar directament, sense parlar amb cap advocat, a parlar amb el fiscal, i un cop vam fer les diligències prèvies amb el fiscal, doncs, després d'una estona, ja van intentar fer el judici. Dic van intentar perquè nosaltres vam aconseguir un advocat i vam interposar, ens vam negar a fer el judici, vam demanar que s'anul·lés perquè el nostre advocat estava en vaga i així podíem guanyar una mica de temps. Tot això, aquests judicis va intentar fer sense que nosaltres haguéssim parlat abans amb cap advocat. Passat això, el nostre judici va quedar posposat pel 21 de juny o el 23, no ho recordo exactament, i el de la MASMI, per un error de la pròpia traductora que teníem, que val a dir era bastant pèssima, que no va traduir bé el que la MASMI estava demanant, va haver de tornar al calabós. És a dir, que per això va estar 2 dies tancat al calabós, senzillament per un error burocràtic en la traducció. I nosaltres que vam tenir el judici més tard, així ho hem estat demanant al jutge que canviés aquesta situació, es va negar totalment i va fer tornar a la MASMI al calabós per 24 hores més. Passades aquestes 24 hores, en les que nosaltres, jo i el Juanma, ja estàvem en llibertat, la MASMI va tenir també el judici, l'advocat va demanar que es posposés, es va posposar i va sortir sense cap més tràmit al carrer. Fet això, doncs, vam fer una mica de valoració amb el nostre advocat de la situació legal, de com podíem afrontar i què ens podia suposar aquest judici. Concretament a mi i al Juanma ens demanen penes per 3 delictes diferents, tant per entorpir les relacions o empitjorar les relacions de l'estat grec amb l'estat macedoni, incitar a la violència i per intentar causar danys severs a la policia de Macedònia. I aquestes són les acusacions. Segons els advocats poden arribar gairebé a una pena de 3 anys, en el pitjor dels casos, i en aquest cas que arribés a 3 anys, segons la llei grega no caldria que entréssim a presó. Sí que quedaríem amb antecedents, però en principi per això no cal patir. I així és com està la situació pel moment.